Dimecres 5 d'octubre, vespres. Siga amb nosaltres, Déu nostre, Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Aleluia. O font de tots els éssers Déu, que havent creat tot l'univers, omplireu l'àmbit d'aquest món amb els presents de vells regals. I en acabar una obra tan gran, per fi us lliureu-veu al repòs, fent que nosaltres igualment alleugeríssim el treball. Vulgueu-nos ara concedir, mortals com som, plorar els pecats, créixer molt més en les virtuts i rebre un premi agraciat. Perquè en venir el càstig suprem del jutge honest, ens alegrem, omplim-nos venturosament del do estimable de la pau. Doneu-vos, Pare pietós, i vos, el Fill, el Pare, igual que amb l'Esperit Sant defensor, regneu pels segles sense fi. Amén. Salmòdia, antífona primera. Déu meu, en vos confio, que no en tingui un desengany. Salm 24. A vos elevo la meva ànima, Senyor. Déu meu, en vos confio, que no tingui un desengany i no se n'alegrin els enemics. No s'enduran un desengany els qui esperen en vos, sinó els que us abandonen per fiar-se del no res. Feu que negui el Senyor les vostres rutes, que aprengui els vostres camins. Encamineu-me en la vostra veritat, instruïu-me, perquè vos sou el Déu que em salveu, i cada moment espero en vos, perquè sé que sou bo, Senyor. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra pietat i de l'amor que heu guardat des de sempre. No us recordeu dels pecats que he comès de jove. Compadeu-vos de mi, vos, que estimeu tant. El Senyor bondadós i recte ensenya el bon camí als pecadors. Encamina els humils per senders de justícia. Els ensenya el seu camí. Tot l'obra del Senyor és fruit de l'amor fidel per als qui guarden la seva aliança. Per l'amor del vostre nom, Senyor, perdoneu la meva culpa, que és molt gran. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona primera. Déu meu, en vos confio, que no en tingui un desengany. Antífona segona. Escolteu, Senyor, la meva veu suplicant. Salm 27. Clameu vos, Senyor, que sou el meu penyal. No feu el sord al meu crit. Si vos no me'n feu cas, seré com un dels tants que s'enfonsen a la terra dels morts. Escolteu la meva veu suplicant, quan us crido auxili amb les mans alçades vers el santuari. No em llanceu amb els culpables, ni a mi, ni als qui ven amb males arts. Parlen amb tot amic als seus companys, però quan ven malícia en el cor. Beneït sigui el Senyor que escolta la meva veu suplicant. El Senyor és la muralla que em protegeix, el meu cor hi confia. M'ha defensat i m'he rejuvenit tot jo. Vull lloar-lo de tot cor. El Senyor és la muralla del seu poble. Dóna la victòria al seu ungit. Salveu el vostre poble, veniu la vostra heretat. Sigueu el seu pastor. Preneu-lo sempre als vostres braços. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona segona. Escolteu, Senyor, la meva veu suplicant. Antífona tercera. Déu farà justícia als seus elegits que li diuen Aleluia. Càntic. Beneït sigui el Déu i Pare de nostre Senyor Jesucrist, que ens ha beneit en Crist amb tota mena de benediccions espirituals dalt del cel. Ens elegí en ell abans de crear el món, perquè fóssim sants i irrepressibles als seus ulls. Per amor ens destina a ser fills seus per Jesucrist, segons la seva benèvola decisió, que dona lluança a la grandesa dels favors que ens ha concedit en el seu estimat. En ell hem estat recatats amb el preu de la seva sang. Les nostres culpes han estat perdonades. La riquesa dels favors de Déu s'han desbordat en nosaltres. Ell ens ha concedit tota aquesta saviesa i penetració que tenim. Ens ha fet conèixer el secret de la decisió benèvola que havia pres per executar-la quan el temps fos immadurs. Ha volgut unir en el Crist tot el món, tant el del cel com el de la terra. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Déu farà justícia als seus elegits que li diuen Aleluia. Lectura breu. La pregària dels justos és molt poderosa. Quan Elias, que era un home com nosaltres, pregà perquè no plogués, no va ploure durant 3 anys i mig, i quan després pregà demanant pluja,
La pluja va caure del cel i la terra va donar els seus fruits. Responsori breu. Clamo en tot el cor, Senyor, escolteu-me. Clamo en tot el cor, Senyor, escolteu-me. Vull complir els vostres decrets, Senyor, escolteu-me. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant. Clamo tot el cor, Senyor, escolteu-me. Càntic de Maria, antífona. Demaneu, Déu i us donarà. Cerqueu i trobareu, truqueu i Déu us obrirà. Càntic. La meva ànima magnifica el Senyor, el meu esperit celebra Déu que em salva, perquè ha mirat la petitesa de la seva serventa. Des d'ara totes les generacions em diran benaurada, perquè el Totpoderós obra en mi meravelles. El seu nom és sant, i l'amor que té els qui creuen en ell s'estén de generació en generació. Les obres del seu braç són potents, dispersa els homes de cor altiu, derroca els poderosos del soli i ensalça els humils, omple de béns els pobres i els rics se'n tornen sense res. Ha protegit Israel el seu servent, com ho havia promès als nostres pares. S'ha recordat del seu amor a Abraham i a la seva descendència per sempre. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Demaneu i Déu us donarà, cerqueu i trobeu, truqueu i Déu us obrirà. Pregàries. Invoquem Crist, esperança dels qui el coneixen, i diguem-li, Senyor, tingueu pietat. Jesús, Senyor, consol dels humils, diguem-nos, ajudar-nos amb la vostra gràcia en els treballs d'aquests 9 anys. Que els qui ens descoratgen per la nostra flaquesa ens sentin valents amb la vostra força. Vos que heu vingut per salvar el món, il·lumineu tots els homes amb la vostra llum. Vos que heu volgut que l'home investigués els secrets de la naturalesa amb la seva intel·ligència, feu que les ciències i les arts augmentin la vostra glòria i el benestar dels pobles. Aquí es poden afegir altres intencions. Vos que vinguéreu al món per salvar els pecadors, concediu a tots els germans difunts el perdó dels seus pecats, perquè Jesús ens ha descobert l'amor immens i provident del Pare, que us hem dit. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne, facis la vostra voluntat així a la terra com es fa al cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui. I perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors. No permeteu que nosaltres caiguem en la tentació, ans de lliurem-nos a qualsevol mal. Pare, ple de bondat, vos amb amor i saviesa heu sotmès la terra al domini de l'home, perquè entregués el seu sosteniment i veiés la vostra grandesa i la vostra providència. Us donem gràcies pels vostres favors i us preguem que ens concediu d'esmerçar-los en lluança vostra i en bé dels nostres germans. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor ens beneixi i ens guardi de tot mal i ens dugui a la vida eterna. Amén. Sisplau, subscriu-te a aquest canal i dona like al vídeo. Gràcies. Et desitjo una bona vesprada.